A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. El campus Terres de l'Ebre de la URB ha celebrat la 40a edició de les Jornades Mèdiques de la Salut de les Terres de l'Ebre, sota el títol Salut i Intel·ligència Artificial. Un dels objectius d'aquest certament és valorar el talent sanitari al territori i el paper de les noves tecnologies en aquest camp. Pau Margalef, president de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de les Terres de l'Ebre, es mostrava incert sobre la intel·ligència artificial i el seu impacte en la salut. Organitzem unes jornades que giren entorn del tema de la intel·ligència artificial. Com sabem, és un tema de rabiosa actualitat que està impregnant, ens està impregnant a tots els nivells de la societat, i evidentment la salut no en som una excepció. És un tema de la qual els professionals n'estem tot just aprenent, estem començant a sentir, començant a parlar-ne, però sabem a nivell de territori que ja tenim experiències actuals de present que estan duent a terme. I de fet és el que hem vingut a presentar en aquestes jornades, no? Una mica posar-nos, formar-nos sobre aquest tema i tenir cada vegada més coneixement. A part de la conferència sobre la intel·ligència artificial, s'han celebrat activitats com una taula rodona on els professionals comparteixen experiències reals per tal de compartir problemes i extraure aprenentatge. Destaquen també els premis als millors treballs i produccions dels alumnes de batxillerat i cicles formatius. Margalef es mostrava content per poder premiar els joves més talentosos del territori. Convidem una mica a iniciar-se en el món de la salut, aquells que en un futur en vulguin formar part, és una mica com un aparador, com una primera experiència. I a banda, d'alguna manera, estimulem amb uns premis, amb uns premis econòmics que van dirigits una mica a tots els treballs, als quals opten tots els treballs que s'han presentat. Les jornades han tingut lloc aquest 22 i 23 de febrer.